Reprenem la sessió d'avui, del programa. Com vos dia, con la nit de Sant Joan, avui tenim ple de Joans el programa. Tenim ara a Joan Xifre Martínez. Bon dia, Joan. Hola, bon dia. Joan ve com a membre de la comissió promotora del manifest Volem i necessitem un tercer botànic que actualment s'està treballant per el 23J. Necessitem un govern de majoria progressista. Joan Xifre i Martínez va néixer al Cira en l'any 49, és sindicalista valencià, ha sigut secretari general de Comissions Obreres del País Valencià, quasi res, 13 anys, entre el 96 i el 2009. És llicenciat en Filosofia i Lletres per la Universitat de València, va començar la seva carrera sindical en l'any 76 i se va afiliar a Comissions Obreres a partir d'una vaga de la construcció, la vaga general, i durant el seu mandat s'ha assignat molts acords amb la patronal i ha sigut una persona dialogant. En el seu Twitter, curiosament, es defineix com a llibertari, igualitarista, sindicalista de Comissions, sempre en construcció i perdona les molèsties. Molt bonic esa frase, Joan. Jo d'entrada entrem en convença a parlar de lo que ha segut la comissió promotora del tercer botànic, que ara pareix que estiga molt lluny, però estem veient-lo encara i veient les conseqüències. Quina valoració fas del paper de la comissió promotora de Volem i necessitem un tercer botànic? Bueno, la valoració no pot ser més positiva, vull dir, jo crec que va ser una reacció molt, molt necessària, perquè moltes vegades, i davant de les conteses polítiques, les eleccions i demés, sempre se valora l'acció organitzada dels partits i de les forces polítiques, les coalicions, per a aconseguir vots, no? I això és una part, per a mi, molt esquifida de la política. La política, al meu parer, ha de ser involucrar a la gent, resoldre conflictes, tractar de negociar i se solució als conflictes i tindre un plantejament estratègic de cap a on vas, no? És a dir, no quedar-te limitat a allò que eres i que tens, sinó d'alguna manera posar a les persones al centre de les reivindicacions i particularment a les més necessitades, que són les que més necessiten l'acció de les institucions, no? I la valoració no pot ser més positiva perquè hem posat en marxa un cert moviment molt transversal, molt plural, involucrant a molta gent i molts sectors, per tal d'agafar un cert protagonisme que en el temps se perd, no? Se perd perquè al final deleguem a vegades en els governs i els governs no pensen en comptar amb la ciutadania organitzada, no? Clar, efectivament. I la participació activa de la gent crítica per assolir millores, etcètera, pues és una clau important, no? De l'acció política en aquest sentit, no? De moviments que recolzen i que se recolzen, a més, en una representació institucional que, efectivament, que la democràcia contempla, no? Dia Robert Musil que la pitjor de les utopies és el present eternitzat, no? I això jo crec que té perfecta aplicació en aquest context, no? El present eternitzat seria dir, bueno, pues així estem, aquestes són les nostres forces, contem els guerrers que som, i ahí se quedem. Pues no, l'objectiu de la política no és autorreferencial, sinó és al contrari, és ampliar, convèncer, ajudar a organitzar, i en aquest sentit el paper dels moviments socials, polítics, pues és molt important.
Davant d'aquesta situació ara què? És a dir, hem tingut no una gran diferència de vots, però sí que una gran diferència de resultats en quant a governs per el sistema proporcional, la desaparició d'una de les candidatures d'Unides Podem, Esquerra Unida, la certa davallada un poquet de Compromís, però bueno, el resultat al final i la erupció sobretot de l'extrema dreta, que és algun moviment, bueno, pues, a nivell mundial, sobretot a més a nivell europeu, trumpistes, etc., està apareguent. Què se planteja la comissió? Perquè, clar, la comissió n'hi ha que dir, com tu comentaves, que és diversa, plural, de gent de procedències diferents, que hem sigut capaços tots de dialogar, de treballar conjuntament per el ben comú, no? Què plantejaríem ara? Què caldria fer? Bé, jo crec que és molt important no desmobilitzar-se, no? Precisament perquè els corrents que bufen no són precisament en el sentit de donar més protagonisme a la gent i de posar a les persones al centre de les polítiques, sinó més bé al contrari, jo crec que el que cal fer és continuar, no? Continuar fent esforços per obrir debats, per afavorir un aprofundiment dels valors democràtics, donar veu a les persones, sectors o col·lectius que han estat marginats i que s'involucren activament en la defensa dels seus drets, no? que és el més important, no? I per tant, jo crec que hem encetat un camí i aquest camí no és conjuntural, sinó que és estratègic, no? Perquè els canvis que ens van afectar en l'espai i en el temps van a ser molt globals i molt profuns, no? I hi ha moltes coses que canviar perquè les crisis van a ser també molt, molt fortes, no? Ja ho són, no? Clar, estos dies que se fan molts anàlisis, dir, una situació econòmica, però no només l'econòmica, sinó com s'ha redistribuït la riquea, no? Com ha pujat el salari mínim interprofessional, com s'ha canviat el tema de les pensions, vull dir, s'han fet uns grans avanços tota la història del feminisme, la qüestió inclús del respecte i el diàleg amb tot el món, no? La govern de coalició, que són un exemple, con les tensions normals, perquè cada partit té una idea, però clar, ara no s'anuncia, en diferència en altres èpoques, no? Quin és el projecte alternatiu, sinó el que se diu és derogar tot el que s'ha aconseguit. És dir, realment és impressionant, perquè ese xoc de les emocions tan perillós, com el veus? Bueno, jo crec que estem en una conjuntura un poc complicada, no? I hi ha errades de bulto. Jo crec que no es tracta de dir que mos expliquen el que volen fer, no? No, si això ja està clar, no? El que volen fer és exactament la reedició de lo que han fet de polítiques, els 50 punts famosos, claríssimament reaccionàries, no? On el tema de la seguretat, la immigració identificada com la criminalització dels immigrants, etc., no? El baixar impostos, el canviar els compromisos públics a través dels serveis privats. Exacte, per privatitzar-los, etc., no? Derogar totes les lleis que d'alguna manera siguen sanchistes, no? En ese nou concepte molt típic, no? D'etiquetar, no? De les polítiques fetes, o bé criminalitzant o bé descalificant radicalment i sense valorar altres coses, no? Entonces, jo crec que és molt important i situar el debat. Per què? Pues perquè en un temps de fake news i de més, pues és molt important que gent raonable en modals, una política educada, no? Pues prenga part i afavorisca espais de debat autèntic, no? On se manifesten interessos contraposats, que els hi ha i els sempre els hi haurà, però
també la possibilitat de conxuminar esforços i dir, bueno, si vostès volen això i nosaltres volem pràcticament el mateix, bueno, pues, caminem cap al mateix. Sí, la veritat és que, a més, se planteja unes línies polítiques de continguts que sempre són a la contra, és a dir, contra destruir. També això ens lleva a que els mitjans de comunicació tampoc posen el focus en el que no es diu, perquè avui s'estava dient la falta de transparència dels acords que n'hi ha en tants ajuntaments i de més, els programes polítics que són còpies d'un ajuntament a un altre, i inclús algun ajuntament que parlen de la platja i és un ajuntament d'interior, perquè no se menysprea la capacitat d'intel·ligència de la ciutadania, però n'hi ha coses també, per exemple, no s'han atrevit a dir, però que el canvi climàtic no existís, per exemple, o tota la qüestió de memòria històrica que se pensa derogar tot. Vull dir, realment, pareix increïble que en el segle XXI estem ahí, no? Pues sí, i a més, encara més greu, no? Quan a banda d'aquestes polítiques reaccionàries se trobem en la descalificació personal, no? La criminalització de l'oponent, senzillament perquè, bueno, jo l'empapere i després ja veurem. Ja veurem. No? Jo crec que és la pitjor versió de la política, no? La política, siga de dretes o d'esquerres o de centre o liberal o... és debatre i dir, bueno, vostès proposen això, nosaltres proposem això, tenim aquestes condicions per arribar a bon port, però és que ara el que compta és si a este li puc dir que és comunista i a l'altre li puc dir que és gay i a l'altre li puc dir que... És a dir, és una situació molt lamentable. I per això dic que fa falta una política educada i una política en modals, no? De poder parlar. No a soles quan s'acomiadem de les càmeres, no? Que s'han tancat les càmeres. Oh, agraïm a tots el bon enteniment que ha hagut i tal. Home, però si això és mentira, ha sigut mentira cada dia, no? Yeah. Entonces, no és ixe talent, ixa educació la que estem demanant. Jo crec que s'ha de demanar una educació que siga constructiva per als interessos del poble valencià, ja està. Tan senzill com això. I Joan, a un mes vista de la jornada de reflexió, un mes és no res i és moltíssim, què penses, que quina crida podríem fer a la mobilització, a la gent que té dubtes en que, bueno, que el seu vot no serveix per res? Inclús n'hi ha gent que històricament defensa l'absentisme actiu com una via de possibilitat de transformació de les coses, o que la democràcia parlamentària no les representa. Què, des de la comissió, com plantegeu això? Bueno, jo no sé si parlar en nom de la comissió seria molt correcte, però el que està clar és que bueno, pues que l'abstenció és una manera de o bé de menfotisme o bé una crítica tan allunyada de la realitat que se tira pedres a la teulà, no? Jo crec que el que fa falta és involucrar-se, participar i saber que en el sistema democràtic qualsevol opció, fer un vot nul, fer un vot en blanc, fer un vot a favor de lo que siga, o per reacció a favor de lo que siga en contra d'altra, bueno, tot compta i tot és expressió de la voluntat legítima del... I jo crec que, per tornar a lo dels modals, no? Sí. Jo crec que hem de reconèixer que el tindre modals també implica el saber corregir i saber atendre als que només superficialment els has atès, no? I jo crec que això és molt important. I, per exemple, algunes altres entitats o grups de persones que han demostrat el seu activisme, per exemple, Espai País Valencià, alguna de les ONGs també que estan fent crides, el moviment feminista, que també ha fet una crida per a dir això, no, hem de parar els peus, no?
Vull dir, ixe, per exemple, n'hi ha una, a mi una que m'ha agradat, que és usa el teu vot, o sea, utilízalo. Vull dir, utilízalo de palanca. No vol dir que estigues d'acord o no d'acord en una història, però usa el teu vot, perquè, clar, si tu no lo uses, altres estan usant-lo contra tu, també, no? Clar. Home, això és el mínim, no? El usar el vot és el mínim, no? Clar, que lo que demanaríem seria una autèntica participació i fer d'alguna manera una tasca d'educació, no? Cívica, que va molt més enllà del compromís d'anar a votar, no? I com dic, ahir hi ha molt per fer, no? No a les, en la immediatesa d'anar a votar, no? Sinó permanentment, perquè, com hem dit, les demandes són estratègiques, no són sols puntuals, no? Molt bé, Joan. Alguna activitat? Sí que la comissió s'ha plantejat, bueno, pues, n'hi ha més de 1.000 persones que se varen adherir al manifest en aquell moment, i bueno, pues, vehiculitzar alguna actuació en aquest sentit. N'hi ha alguna crida per banda de les candidatures per a col·laborar d'alguna forma amb les candidatures progressistes? N'hi ha un lema que en principi la comissió està plantejant, que és 23J, volem i necessitem una majoria progressista en el govern. Conta'm-nos algo d'això. Bueno, el que anem a continuar, hem dit que no se desmobilitzem, que vol dir que anem a continuar en tota modèstia i sabent que no és una cosa, un plantejament merament conjuntural i oportunista, sinó que és la voluntat de que el subjecte fonamental de la política, que són les ciutadanes i els ciutadans, prenguen, no partit, sinó prenguen, participen, posició. Prenguen posició, participen, etcètera. No? I en això, pues, tot suggeriment, no? Perquè és una comissió molt oberta, i tot suggeriment és benvingut, no? I sabent les nostres limitacions. Les nostres limitacions i realitats, i a més que són absolutament complementaris de lo que puguen estar fent les forces polítiques legítimament en un procés que els afecta tant directament, tenir aquest plantejament així més orgànic de la política, no? Pues moltes gràcies, Joan. En principi, tots els canvis que ha hagut la humanitat normalment ha sigut que persones que han tirat endavant, i dir, la comissió és un grup més d'aquestes persones que tiren endavant. Volem recordar-vos que si voleu enviar alguna proposta o contactar és volemtercerbotanic@gmail.com, volemtercerbotanic@gmail.com. Possiblement obrirem un altre correu que siga més del 23J, però de moment volemtercerbotanic@gmail.com. Vols afegir alguna cosa, Joan? No, doncs pues que al meu parer hi han raons més que suficients per a justificar i explicar els canvis en positiu que hi ha hagut i també les deficiències que les hi ha hagut també. I per tant, això és un tema fonamental també de parlar i de contraposar opinions i de generar mediacions per a un bon enteniment, no? I per a corregir allò que se tinga que corregir, no? Per tant, cal involucrar-se, votar per una majoria progressista per aquests resultats i l'avaluació que fem d'això, doncs en el tema de les pensions, en la reforma laboral, en el salari mínim, en tantíssimes coses que, bueno, a lo millor estic traient precisament les més directes al moviment sindical, però crec que tenim raons per a dir que necessitem i volem un govern progressista i que continuï aquesta línia d'aprofundiment en eixes polítiques. Pues molt bé, Joan, moltíssimes gràcies per fer forat en agenda i vindré a contar-nos per banda de la comissió promotora de Volem i Necessitem Tercer Botànic, i ara 23J, necessitem i volem un govern de majoria progressista. Moltes gràcies. Moltes gràcies a vosaltres.